Maria La Pau. Hola, hola, Albert, hola. Com estàs? Jo contenta de ser aquí, perquè fa temps que no et veia i de retrobar-te. Escolta'm, quina és l'última il·lusió que diries que tens ara mateix? Avui en tinc bastantes. La il·lusió que la meva filla acabi bé segon de batxiller, la il·lusió de fer alguns viatges, la il·lusió d'avançar bé en la novel·la, la il·lusió de viure, que la vaig perdre, però que la torno a tenir. Mm-hmm. Tu, quina és l'última vegada que parlant de tu t'hi has referit com a vídua? No ho sé exactament, però no fa gaire, jo soc vídua, el meu estat. És una paraula que t'hi sents còmode? No gens, és una paraula lletja, és una paraula molt lletja. Sí. Vídua és una paraula lletja, sí, no? Sí, a veure, jo no vaig dient per la vida, jo soc vídua. Ho he dit si m'han hagut de fer un formulari, si he hagut de, saps, coses de tràmit d'administració, mm-hmm. que no queda altra que dir quin és el teu estat civil, no? Però és una paraula lletja, sí, ja té connotació en lletges des de molt antic, perquè ja la Bíblia, la vídua és com la dona dèbil, desemparada, que ha perdut la persona que la, entre cometes, protegia. Uh-huh. I aquesta idea de desemparament, de feblesa, a mi no m'agrada. A mi no m'agrada. I crec que la paraula sí que té aquesta connotació. Una altra cosa és que tu et sentis vídua perquè sentis que has perdut una persona molt important a la teva vida. Uh-huh. I t'hi sents. Però l'altre és quan hi ha tota aquesta connotació pejorativa, ai, pobreta, és una paraula lletja. Lletja, molt lletja. Podria ser que et tornessis a casar o ja va ser la segona i última, o el segon i últim casament amb el Joan? Jo, no, en aquest moment de la meva vida, ni m'ho plantejo. No, és que crec que no. La veritat és que vaig casar-me amb en Joan. Cada parella és un món, no? Vaig casar-me amb en Joan per una sèrie de circumstàncies. Volíem reafirmar el nostre amor davant de la societat, davant la gent. Necessitàvem reafirmar-lo, era una necessitat de parella que ha viscut una relació clandestina durant uns anys i que... Clar, no va ser fàcil, tots dos teníeu parella, sí, no? Sí, va ser molt complicat. Va ser més difícil el fet que tots dos tinguéssiu parella o la diferència d'edat? Mira, el fet que tots dos tinguéssim parella va ser molt difícil. Jo el vaig deixar abans, jo em vaig divorciar molt ràpid. Crec que les dones són més expeditives en tot això, són més ràpides. Però ell va tenir molts problemes i li va costar molt més, no? I... Tu vas pensar, serà un d'aquells homes que diuen sí, ara em separo, jo ara em separo... Jo vaig pensar moltes vegades, ho vaig pensar moltes vegades. Sí, i després, a veure, per mi no va ser mai cap problema, al contrari, i jo que quan jo li vaig dir a la meva mare, me cas, la meva mare me va dir, tu t'has aturat a pensar l'edat que té el Joan, i jo li vaig dir, mira, mare, per 5 anys amb ell, 5 no. Li vaig dir. I me vaig casar. I vaig tenir 20 i escaig d'anys amb ell. Però també és veritat que els últims anys el Joan no estava bé, tot i que no ho sabíem, i va haver una degradació, tot i que ell va fer vida normal fins a l'últim moment, va treballar els seus pacients, els va acompanyar perquè ell era un metge molt, molt vocacional. Mm-hmm. Fins a l'últim moment, va estar al servei dels seus... És que és increïble, jo me'n recordo que me l'emportava urgències i encara tenia trucades de malalts i ho saps que intentava contestar. Quan el malalt era ell. Quan ell estava fatal, morint-se, va durar 2 mesos més. Però la diferència d'edat, com et dic, només la vaig notar potser els 2 darrers anys. Perquè la resta de temps jo no la vaig notar gens. En Joan tenia molt més any que jo, però tenia un esperit, una força, una energia i una il·lusió mm-hmm. que no eren les corresponents, segons els estereotips, a una persona de la seva edat. Mm-hmm. Ha canviat la relació que tens amb la teva filla des que es va morir el seu pare, el teu marit, el doctor Corbella? Ha passat per 2 fases diferents. Pensa que ella tenia tot just 13-14 anys quan va morir en Joan. I, evidentment, en aquesta edat perdre un pare és terrible. A qualsevol edat, però mm-hmm. en aquesta edat, adolescent, etc. I vàrem fer camins divergents. La meva filla i jo estàvem molt, molt, molt unides, de petita, ella sempre havíem estat molt, molt unides. I en el moment del dol no vàrem reaccionar igual. Ella va viure un trauma i va encapsular aquest dol, el va tancar,
I jo el vaig viure molt, molt intensament. Per tant, ens vam com a separar de la forma de viure el dol, no? I ara, més de 3 anys després, ella està passant el dol que no havia passat, no? I a mi això m'alegra perquè penso que els dols encapsulats són terribles, mm-hmm. penso que els dols s'han de passar, i d'altra banda m'entristeix molt perquè sé el que viu, no? I com que estic tan a prop d'ella i m'hi sent tan propera, la voldria ajudar, però en aquestes coses no et pot fer companyia, però ho ha de passar cadascú. Hi ha coses que s'han de passar sol, no? Sí, mm-hmm. sí. Quina és l'última oferta que t'han fet per anar a una llista política? Mira, jo una ioli, d'aigua a Mallorca. Una ioli vol dir una i prou. Oh, i tant. Jo crec que la gent sap que pot demanar i que no. No? Després de veure les experiències en perspectiva. Te n'has penedit tota la vida d'haver dit que sí a Jaume Matas per anar a la llista del PP? A veure, jo no només m'he penedit tota la vida, sinó que em fa ràbia haver-me'n penedit tota la vida. Mira què et dic. Perquè ara he arribat a un punt de la meva vida en què puc dir no hi ha dret al que em va passar. Vaig estar 2 mesos de candidata independent perquè volia ser consellera de Cultura i millorar el català, fer una feina per la meva llengua a Mallorca, i em van massacrar tots. I em vaig passar 15 anys demanant perdó, anant a una entrevista en què no se'm preguntava res més. Se'm qualificava de pepera quan jo no he estat mai. Jo anava d'independent i, a més, amb unes condicions molt explícites. Clar, em vaig equivocar. Clar que em vaig equivocar, però ho he hagut de dir tantes vegades, Albert, de veritat, que ja estic farta. Escolta, ja estic farta. Estàs farta de què? Estic farta de demanar perdó per això, de donar explicacions per això. És que dius, ha passat un munt d'anys, em vaig equivocar. D'acord, sí, em vaig equivocar. Ho tornaries a fer? No, no ho tornaria a fer. Ho vas fer amb quina intenció? Amb una intenció molt concreta, que la torno a signar, la intenció. Però ja està bé, no m'assacreu tant, que ningú m'ha parlat mai dels meus llibres amb aquesta intensitat. De veritat, que és que tenim memòria molt curta per segons quines coses i tenim memòria molt llarga quan tenim una excusa per massacrar una persona. I jo suposo que ara, en aquest moment, ja que a la vida, quan tornes més gran, dius prou, doncs jo ja dic prou, prou, no penso donar disculpes ni una vegada més. O sigui, no. Em sap molt greu haver decebut certes persones. Segur que a qui vaig decebre era gent que no em coneixia i que em va mal interpretar, però no em passaré els propers 15 anys demanant excuses una altra vegada. Mm-hmm. Per mi és un tema finiquitat. Hi ha alguna cosa amb tu, que no sé si coincideixes, que com si et perseguís ser una persona criticada o ser una persona... La polèmica. Sí. Una certa polèmica, sí, ja ho sé. No m'agrada. I quina és l'última explicació que has trobat? Per què em passa això? Perquè vaig sempre envoltada d'una certa polèmica, per moltes raons. Perquè sóc una dona, perquè si fos un home no m'haurien fet, perquè vaig començar massa jove, això és veritat. Vaig ser un inconscient. Si als 19 anys vaig publicar una novel·la, tot sembla normal. Que l'any que ve farà 40 anys de la primera novel·la. Per favor, tu dius, bueno, de 9 anys, una novel·la, estava boja. Estava contentíssima, a més. Ara no la vull ni mirar, em sembla infumable. Però bé, és igual. Perquè em vaig llançar a la vida dels mitjans, de la literatura, del que era la crítica literària, amb un entusiasme i una ingenuïtat realment que no calien. També perquè jo tenia bona imatge. Per dona, per jove, per guapa, per fer més coses que no només escriure. Em referia a bona imatge a les càmeres, ara. Perquè fem mitjans, perquè som una dona ambiciosa. I les dones ambicioses són bruixes i els homes ambiciosos són meravellosos. I jo sempre he estat ambiciosa professionalment i no ho he amagat. I no hi ha prou raons. Que bé poder-ho parlar així, clarament, perquè això potser és de les coses que deies al principi, no? De dir, escolta'm, jo tinc clares les... O sigui, fa potser 10 anys no haguessis parlat amb aquesta claredat. Potser n'hi fa 5, mira què et dic. Potser n'hi fa 5. Potser n'hi fa 5. Mm-hmm. Potser és ara el moment en què puc ser més sincera.
creus que la mort del Joan hi té alguna cosa a veure o és més una qüestió d'edat? Les dues coses. Jo crec que la presència d'en Joan a la meva vida em va ajudar molt, en moltes coses, i evidentment l'edat influeix molt. Eh? És a dir, als 30 anys, als 25 anys, als 20 anys, quan vaig començar, sembla que has de demanar permís per tot, no? En el moment en què em trobo ara vitalment, jo tinc molt clar, jo tot no tornaré a anar, perdó, per allò, no tornaré a fer això. És a dir, no és soberbia, de veritat. No són actes de soberbia. No és que amb l'edat et facis més soberbia. Jo crec que amb l'edat et fas més humil i més flexible. Mm-hmm. És més estimació per un mateix, per mi mateix. Mm-hmm. Què és l'últim que estàs escrivint? Estic amb una novel·la nova, que he començat no fa gaire. Encara estic en aquell punt en què no saps si rodarà del tot o la deixaràs o la continuaràs fins al final. Mm-hmm. Però bé... Per tant, no es pot explicar gaire secret, cosa. Top secret, no. Top secret. Però estem escrivint. Sí, sí, estem escrivint. Estem escrivint. És que jo crec que jo no em vaig sense escriure. Clar, imagina't, si vaig publicar als 19 anys, Albert, vol dir que jo des de 10 anys escrivia. I clar... És la cosa més constant que he fet sempre. Ja que parlem clar, quin és l'últim pensament que vas tenir per Juan Mercè quan es va morir? Ah, quan es va morir... No em vaig apenar, què vols que et digui? No em vaig entristir, no vull ser hipòcrita. A veure, no desitjo la mort a ningú, eh? Ni li vaig desitjar res dolent, mai. Però va ser tan innecessari, que davant 400 periodistes... el membre d'un jurat que ha arribat a una decisió, que s'ha de parlar en grup. És a dir, la decisió és qui ha guanyat. Faci un al·legat personal per destruir les dues obres guanyadores, la guanyadora sobretot i la finalista. Era tan innecessari, era tan gratuït, era com a voler fer mal per fer mal. Era per dir-li, senyor, quin problema té vostè a la vida? Que necessita ara fastidiar d'aquesta manera els altres? Que això, recordem-ho, és la nit que et donen el Premi Planeta. El Premi Planeta, que és la nit, a veure, que és una nit que pensaves que no viuries mai, que finalment et passa i hi ha molt d'atzar, Albert, a la vida, mm-hmm. en tot. Jo no crec que el Planeta sigui la meva millor novel·la. Vaig tenir sort, va anar bé, era una novel·la potent. Bueno, vaig guanyar. Això m'ha acompanyat també 20 anys. També has de demanar perdó per haver guanyat el Premi Planeta? No l'he demanat mai, perquè m'hi vaig presentar molt conscient de tot el que podia venir si el guanyava, però hi ha gent que m'ha tractat com si l'hagués de demanar. Tant de bo si pogués guanyar dues vegades, saps? Perquè no es pot guanyar dues vegades, mm-hmm. per les sí, bases. Sí. Perquè si pogués guanyar dues vegades, ara em tornaré a presentar. O sigui, no me n'empenedeixo d'això, però sí que he tingut la sensació de refús i de rebuig per haver acceptat entrar en el món de Planeta. I acabem, les últimes paraules de l'entrevista són teves. Doncs mira, jo com a últimes paraules voldria dir que en el temps en què ens ha tocat viure tan convuls, tan complicat, no? En què vam sortir d'una pandèmia i pensàvem que seríem tots millors persones i al final hi ha dues guerres terribles al nostre voltant, no? Que ens hem de refugiar en aquelles coses que, petites coses que ens fan companyia. I en el meu cas, crec que un gran refugi són els llibres. I crec que en aquest món d'imatges contínues, no? I de predomini de la imatge i de tota imatge, les paraules continuen sent tan importants i que poder parlar amb els altres o dir el que sents, expressar-ho en paraules i trobar-ho als llibres, és molt consolador i molt reconfortant. Doncs t'agraeixo molt les paraules d'avui. Gràcies, Albert. Un gust. Gràcies.